7.475 aturats a les Illes podran demanar des d'avui l'ajut de 420 euros durant mig any. Es tracta de persones que entre l'1 de gener i l'1 d'agost han acabat el subsidi d'atur i no reben cap altra prestació econòmica. Tots rebran a casa seva una carta que els acredita com a beneficiaris, però si no volen esperar, a partir de dilluns poden sol·licitar l'ajut a les oficines del Servei d'Ocupació de les Illes Balears, que han preparat un dispositiu especial. Les oficines s'obriran l'hora baixa dels dilluns, dimecres i dijous. L'objectiu és agilitar la informació i els formularis necessaris. És un dispositiu més per poder tenir al manco un abordatge d'aquesta situació des d'una òptica d'una certa qualitat i poder tenir un abordatge de la ciutadania digna. Digna, vull dir, no va d'esperar dues hores per ser atès. Si allargam els horaris d'atenció al públic i la ciutadania ens escolta en aquest sentit que hi poden accedir les hores baixes i venen les hores baixes, tindrem a la seva disposició els formularis, les sol·licituds i la documentació que ens han de portar. Aquests nous beneficiaris dels ajuts de 420 euros se sumen als 10.000 a les Balears, que es preveu que entre agost i desembre quedaran sense subsidi d'atur. Un dels col·lectius més febles davant l'actual crisi econòmica que ha obligat el Servei d'Ocupació de les Illes Balears a fer un gir en els seus plantejaments i a reforçar l'atenció personal dels 81.000 desocupats que en aquests moments figuren a les llistes. Són moltes les empreses que utilitzen els Departaments de Recursos Humans per seleccionar els seus treballadors. És així com es tanquen la majoria dels 400.000 contractes que s'assignen a les Illes Balears. Només 6.000 es gestionen a través del SOIP, un percentatge minso que des de treball es vol duplicar, amb la creació d'una agència d'intermediació pròpia. Pels responsables del SOIP, la crisi econòmica el que ha obligat és a repensar el model. SOIP tenia una idea molt clara: obrir les portes i registrar aturats. Nosaltres considerem que aquesta idea s'havia de tombar. El SOIP havia de ser realment servei personal. Servei personal, bàsicament, d'orientació laboral, de formació per a persones desocupades i d'intermediació per a aquelles persones que necessiten trobar feina i que han sortit del mercat laboral estant així tot preparades per trobar feina. No? Atenció personalitzada és sinònim de més personal. En un any, el nombre d'orientadors laborals ha passat de 7 a 105. Entre personal propi i el que fa feina des d'entitats locals i col·laboradores.